Hola, sóc la Marina Casas, la lectora de la Universitat de l'Havana, i en les jornades parlaré d'eines d'avaluació en les modalitats presencial, virtual i en línia. Veurem què és l'avaluació i com podem avaluar els tres tipus d'aprenentatge, saber, saber fer i saber ser. Descobrirem una gran varietat de recursos i els participants sereu qui creareu les vostres pròpies activitats i eines d'aprenentatge per posar en pràctica en les vostres classes. Què, us hi animeu?